Hola a tots, benvinguts a aquest drac d'usuaris novells. Em dic Núria Nadal i seré la presentadora de les següents ponències. La primera d'aquesta tarda és l'editor de blogs des del disseny a mida fins a l'entrega al client, que ens la farà el David Ballarín Prunera. El David és enginyer de telecomunicacions i sempre s'ha dedicat al món de les TIC. Fa 12 més un anys que es va començar a treballar en WordPress i amb aquesta pàgina ha fet un munt de pàgines web, botigues online i fins i tot un portal d'intercanvi de vivendes accessibles. I a més de treballar en WordPress, treballa amb altres projectes open source. David, endavant. Moltes gràcies, Núria, per la presentació i moltes gràcies per estar aquí. Després de dinar suposo que és una mica dur, però intentarem no fer-ho gaire avorrit, no? Bueno, us explicaré una experiència pròpia de disseny d'una pàgina web des de zero fins que l'entregues a la persona que farà el manteniment del contingut, no? Amb l'editor de blogs. Però doncs, bueno, això, per exemple, aquesta portada està feta amb l'editor de blogs i quan la vaig fer em va vindre al cap Indiana Jones en busca de l'arca perdida. I jo no estic buscant l'arca perdida, però potser sí el blog. Sempre estic buscant a veure quin blog utilitzo per fer això, a veure quin blog utilitzo per fer jo, no? Suposo que al final crec que ja ho he trobat. Però bueno. Llavors, comencem des de blanc, en blanc, i anem a fer un disseny des de zero, no? Llavors, jo el que faig, normalment, doncs, presento unes bases tipogràfiques, unes opcions tipogràfiques, per veure si al client li agrada d'una manera o d'una altra. Presento una paleta de colors, faig una mica de guia d'estils, després faig un diagrama esquemàtic de la pàgina web i a vegades només del homepage. Amb això ja tens una gran part. Llavors començo a tenir al cap el que fa falta. Llavors podries seguir dissenyant el Figma o si vols, si ho tens ja bastant clar, pots directament ficar-ho a l'editor de blogs. En aquest cas estic més o menys utilitzant l'editor de blogs com si fos una eina de disseny. No dic que tothom ho faci o que la gent oblidi les altres eines, però sí que es pot utilitzar com a eina de disseny, no? Aleshores, bueno, aquí veiem la base tipogràfica, la paleta de colors, una mica un full d'estils, un diagrama esquemàtic. Llavors comences a fer proves del contingut del client, a veure si les fotos queden bé, amb els botons, el que sigui, i al final ho converteixes en una pàgina web adaptable, disseny web adaptable, no? Aquí hagués pogut utilitzar tot això, ho hagués pogut fer amb l'editor de blogs. L'únic que, per exemple, això ho vaig fer amb el Figma, o sigui, tot això ho vaig fer amb una eina que és de disseny, que té patrons per anar col·locant coses elements de disseny i per veure un diagrama esquemàtic de lo que és la web, no? Llavors, bueno, una cosa molt important que té que ser disseny web adaptable. I aquí volia mencionar amb un senyor que es diu Ethan Marcotte, que va escriure un llibre molt famós que es diu Responsive Web Design, disseny web adaptable, i ell d'alguna manera va donar nom a com haurien de ser dissenyades les webs, no? Llavors, a les properes transparències també tornaré a mencionar l'Ethan Marcotte per un altre llibre que ha escrit que és molt interessant i té a veure amb l'editor de blogs. No, llavors, un segon. Bueno, jo aquí, clar, l'editor de blogs té moltes coses. Part del que s'ha de saber per utilitzar-lo s'ha explicat aquest dematí. La Celi Galor ha fet un taller bastant llarg de com utilitzar els blogs. I bueno, pot ser una eina que al principi dius, ostres, no trobo on estan les coses, no? Perquè hi ha tantes coses. El que passa és que t'has de fixar si t'agrada aquesta eina o no. Jo el que vaig fer és dir, bueno, vale, utilitzaré aquesta eina, m'agrada molt perquè és estàndard de WordPress, l'únic que m'he de posar les piles a trobar on estan totes les coses i quin és el comportament de tots els blogs i totes les coses per ser capaç de generar una web a través d'aquesta eina, no? I aleshores, aquí, com que no tenim molt temps, no parlarem de com fer plantilles o temes amb WordPress,
que també es fa amb l'editor de blogs, creant les plantilles i tal, sinó les guies bàsiques de l'ordre que jo he seguit i que m'ha semblat el millor per començar les bases d'un disseny amb l'editor de blogs, fer-lo, el disseny, i després entregar-lo a la persona que té que fer el manteniment del contingut. Perquè al principi pot ser molt complicat, volem obrir totes les opcions a l'editor de blogs per poder dissenyar el que sigui, però després potser volem simplificar perquè la persona que faci el manteniment no tingui tanta feina, no? O li sigui molt més fàcil. I aleshores, aquí jo faig servir tres coses interessants. Per una banda, un plugin que a poc el van incorporant a l'editor de blogs. Ara hi ha una de les funcionalitats que ja està a la versió 6.2. I és un plugin, com que l'editor de blogs fas coses i inicialment les graves a la base de dades, a les opcions del tema de la base de dades, tu si crees un tema des de zero, el que vols és que es quedi gravat als fitxers de la plantilla, per si vols distribuir el tema al repositori de WordPress o per lo que sigui, no? Llavors, aquest plugin va molt bé per sobrescriure tot el que has modificat des de l'editor de blogs, ho sobrescrius i ho fiques als fitxers. És interessant. Una part d'aquesta funcionalitat ja l'han ficat dins de l'editor de blogs, a la versió 6.5, que és la d'exportar tot. Però exportar-t'ho genera en un lloc a part. I jo vull sobrescriure el que estic fent en el tema per anar-lo fent. Llavors, encara tinc que utilitzar una d'aquestes opcions del plugin. No? L'altra novetat que a mi em va agradar molt, quan fa 5 anys vaig mirar l'editor blogs, encara no hi era. I ara he tornat a utilitzar-lo i veig que ja tenim un lloc per estandarditzar totes les coses de disseny, que és un fitxer que es diu theme.json, que en comptes de tindre format HTML o CSS, té un format que es diu JSON, que serveix per escriure una sèrie de propietats, no? Llavors, aquí s'estandarditzen totes les propietats dels tamanys de la tipografia, els espaiats, els colors, que ho fas des de l'editor de blogs, sobrescrius el tema i ho trasllada als fitxers, no? O, si tens ganes, ho pots escriure directament al theme.json. No costa gaire perquè només és tenir un editor de texta i si omples les dues primeres línies que dius quin és l'esquema i quina és la versió, no tens que saber de memòria totes les opcions del theme.json. Si vols tipografia, escrius tipografia i a dintre et comença a proposar les coses. Si és fluida, totes les opcions i propietats que es poden fer, te les va proposant. Llavors, bueno, jo ho faig servir a vegades així o a vegades des de l'editor de blogs i exportant tot el que vaig fent perquè em quedi gravat als fitxers del tema, no? I l'últim que faig servir és un Git, que és un sistema de control de versions, que el sistema de control de versions el que fa és com una màquina del temps. Pot anar gravant com estan els fitxers en un moment donat i, si vols, pots tirar enrere. I l'altra cosa que et fa el Git és que és com un xivato. Si es canvien coses, t'avisa. Diu, mira, ara tens tantes modificacions als fitxers. Si tu fas la modificació, ja ho saps que les tens, però si tu fa l'editor de blogs, és molt interessant saber el que t'està fent, perquè així ho veus, no? Jo així vaig descobrir que si dius que vols la tipografia fluida, la tipografia fluida vol dir que per pantalles petites serà més petit, per pantalles grans veuràs el text més gran. Llavors, si tu li dius, sí, vull la tipografia fluida, però només li dones un tamany, ell et genera una funció que et dona el tamany petit, el gran i un intermig. Llavors, tot el que fan aquestes eines, normalment, si estàs en fase de disseny, si no t'interessa, ho reescrius i ho fas com tu vols. Però si et serveix aquella fórmula, jo en concret, aquesta fórmula de tipografia fluida la vaig fer servir i bueno, em va estalviar temps. Provo que funciona, doncs, vale, ja la deixo així. Que no funciona, doncs la canvio. Però descobreixo que totes les coses que m'està fent l'editor de blogs veient els fitxers, no? Llavors, això és la base. Tens un tema des de zero, bueno, amb aquest plugin pots crear un tema des de zero i et crea tots els fitxers que necessites, inclús et posa la llicència GPL i tal, el fitxer readme.txt, et fa les plantilles que necessita un tema de blocs per funcionar.
i no t'has de preocupar, i a partir d'aquí ja pots començar a modificar. Amb la qual cosa, això ja tens la base per crear un tema. Llavors... No ho he dit, perdona. El plugin es diu crear un tema de blocs, en català, però si el busques en anglès és create block theme. El busques, està fet per la mateixa gent de WordPress i bueno, a poc a poc el van incorporant a l'eina estàndard. Aquesta part que us he dit potser no la fan servir, no la han incorporat perquè només ho faran servir els que creïn un tema des de zero. Els que comprin un tema ja i arrenquin a partir d'aquell tema base potser no ho faran servir. Però sí, és molt interessant. Jo aquest tema, aquest plugin el va explicar el Matt Mullenberg en un dels vídeos, State of 2023, si mires a WordPress TV, en aquell vídeo ho explica i està molt bé. Jo al principi deia, hòstia, tu, això m'agradaria que fos més ràpid. Doncs amb aquest plugin va més ràpid, no? Després, al final de les transparències, he posat tota informació de referències per si dic alguna cosa i no queda, i algú no té temps d'apuntar-la, ho podeu veure a l'última transparència. I bueno, compartiré un enllaç perquè amb un QR o la URL perquè us pugueu descarregar el PDF. No? I aleshores, bueno, ja tenim les bases, comencem a crear un disseny. Llavors, ja estem a la segona fase, no? O perquè estem implementant un disseny que ja el teníem fet al Figma o on sigui, o perquè el fem sobre la marxa, és interessant anar amb ordre, no? Llavors, jo el primer que faig és la tipografia, perquè la tipografia quasi és el 90% d'una web. Si tu li treus la tipografia a una web, quasi no tens missatge. Pots tenir un vídeo, que no és sostenible, segons el Noai Badiola, no? O pots tindre imatges que pesin molt, o una imatge que comuniqui, però no comunicarà tant com un titular ben escrit i un paràgraf i una crida a l'acció, que totes les crides a l'acció necessiten un text, no? Llavors, el 90% d'una web és tipografia, llavors començo amb la tipografia, no? I una altra vegada agafo el tema, el fitxer aquest theme.json, i aquí vaig escrivint els tamanys de tots els tamany petit, gran, mitjà, tots els diferents tamanys que després necessitaré els tinc estandarditzats amb una sèrie de tamanys, no? Llavors, bueno, especifico la tipografia, després els espaiats també són molt importants. A vegades, si seguiu un ritme vertical, us quadreu les coses amb una graella horitzontal de tant píxels per fer que l'ull humà no noti les coses estranyes, no? Si tu tens moltes coses de la mateix tipus però les separes de forma diferent, a l'ull, com que és capaç de detectar patrons de coses, si veu que aquell patró és irregular i les diferències són irregulars, doncs no és tan maco a l'ull humà, no? Com les coses que segueixen un ritme concret. Llavors, una de les eines que tenim a l'editor de bloc són els espaiats, iguals que els tamanys de la tipografia. Doncs pots definir, mira, entre una secció i l'altra, el tamany mínim seran tants píxels o amb les unitats que vulgueu. Després, els tamanys més grans seran per separar altres coses així, no? Llavors, és molt important l'espaiat i la paleta de colors. Llavors, no s'ha de fer res abans de canviar les coses bàsiques, perquè si tu comences el detall d'un bloc i després decideixes canviar coses, tot el que hagis canviat amb un detall d'un bloc, si canvies la tipografia, després si canvies la tipografia a nivell global, hauràs d'anar a tots els blocs que has canviat per separat a modificar-los. Llavors, això són les bases i a partir d'aquí doncs ja canvies el detall del bloc i els patrons. I aquí és on us volia dir el dels patrons. L'Ethan Marcote fa temps va escriure el llibre Responsive Web Design i una mica més tard va escriure un llibre que es diu Responsive Design, dos punts, Patterns and Principles, o sigui, patrons i principis. I també ell definia com patrons. O sigui, les webs ja no són webs, pàgines web, sinó que el que estem dissenyant som dissenyadors de patrons web, de trossos significatius de la web, que tenen una estructura concreta i que potser les vols repetir en altres llocs.
Llavors, m'agrada molt que el que diuen els llibres de teoria, després l'editor de blogs està utilitzant el mateix vocabulari, també parla de patrons. I els patrons és una passada. En l'editor de blogs pots agafar inspiració buscant, afegint patrons del repositori de WordPress de la gent que ha creat patrons o pots crear tu els teus, no? Però és una font d'inspiració i a la vegada una metodologia de dir, vale, centrem-nos en patrons. Ara un patró que segui testimonis. Vale, doncs cada vegada que creï un testimoni nou, faré una instància d'aquest nou patró i posaré el text, la imatge, el que sigui. Llavors, això és superimportant i estic molt content que ho hagin implementat amb l'editor de blogs, amb la part estàndard. No? Aquí veieu una mica de pantallassos. Això és la cerca de patrons, que l'han millorat molt a la darrera versió, que és la 6.2. I això seria una guia d'estils, que inclús amb el tema buit, sense posar text ni res, pots veure com seran les coses a mesura que vas modificant la tipografia, els colors i la resta d'estils. No? Llavors, si, això és actiu. Per exemple, aquí tens una cita. Si fas clic a la cita, te'n vas dins de l'editor de blogs a totes les opcions que tens per customitzar aquell blog. I així, a poc a poc, vas modificant els blogs i ho veus instantàniament com han canviat el seu estil, el seu disseny i tot, i no tindries que crear contingut nou per cada blog per veure com va quedant, sinó que ja ho tens aquí. O sigui, és molt interessant. I la darrera... Jo faig tres coses. Quan ho vaig entregar, o sigui, al principi, quan hem fet les bases, ho obria tot amb el fitxer themes.json i posava una sèrie d'opcions perquè em deixés tocar tot. Hi ha una cosa que és les eines d'apariència, que això ho poses des del theme.json, li dius true, i llavors et donen més opcions a l'editor de blog, perquè tu puguis canviar tot, posar colors customitzats, diferents tamanys de tipografia i tal. Llavors, quan ja ho tens tot i has decidit quins són els tamanys que posaràs, quins són els colors, potser t'interessa tancar totes aquestes opcions per ja distribuir el tema o entregar-lo a la persona que fa el manteniment. Llavors, el que faig és tornar a tancar aquestes coses des del fitxer, theme.json, o una altra cosa, si no ho he fet abans, converteixo tota la web en patrons. Normalment ho has fet abans. Però veus, hi ha una zona de coses destacades maquetada a tres columnes. Això ha de ser un patró. Si no he generat el patró, el genero abans d'entregar-lo i el categoritzo, aquest patró. I, no sé, pots tindre totes les crides d'accions. Potser tens moltes crides d'accions, totes diferents. Però t'interessa categoritzar-ho i així, quan vas a buscar patrons, quan la persona que mantindrà el contingut vol crear una crida d'acció, no té que crear-la des de zero perquè segur que ho faria diferent i potser trencaria el disseny o el que fos. Però si li dones una opció, dius, vés a buscar els patrons, vés a totes les crides d'accions i escull el que més t'agradi, doncs escollirà un que està dins del que tu has dissenyat i quedarà bé amb tota la web. Serà una de les coses importants d'una web és que sigui consistent. No? Llavors, si tanta capacitat per modificar li donem a l'usuari que farà el manteniment de contingut, podríem perdre consistència. Llavors, per no perdre consistència i tenir flexibilitat, doncs els patrons. Utilitzar patrons i tenir-ho tot definit en patrons. Hi ha molts temes que són base, que a través dels quals pots dissenyar i estan fets amb molts patrons. No? Llavors, tens tots tipus, testimonis, destacats, galeria d'imatges, tot el que se't pugui imaginar ho pots crear com a patró i categoritzar-lo. Llavors, cada que necessitis crear una cosa similar, no tens que crear-ho des de zero, sinó que crees aquest patró. És una forma superràpida d'anar maquetant pàgines, ja predissenyades una mica. No? I finalment, si això no fos... O sigui, bueno, aquí el que veiem simplement és una anècdota, és el codi font que fa falta per categoritzar, per afegir una categoria de patró. I això es fa amb un fitxer el típic fitxer de functions PHP, que és un dels fitxers on es té que tocar una mica de codi font. Aquest tema, per exemple, s'ha fet amb molt poc codi, s'ha tocat molt poc codi. Línies de PHP n'hi ha unes quantes per categories. Després, línies de CSS especials, poquíssimes. Els enllaços, tal.
i quasi tot ho porten als blocs. Sí, o la configuració dels blocs. Llavors, són plantilles que pesen poc, són sostenibles, no? I costen relativament poc de fer-les, no? Llavors, bueno, s'ha de tocar una mica de codi, però res. I aquí també s'ha de tocar, això s'ha de tocar una mica. Quan fas un patró, des de l'editor de blocs, pots veure'l com visualment o podries veure dins el codi. Llavors, tu el mires com si veguessis el codi intern, còpies i pegues allò dins del subdirectori de patrons i li fas una operació molt curiosa que li escrius aquí template lock content only. O sigui, el que estàs fent és que quan insertis un patró no et donarà totes les opcions de refer-lo, de modificar. Un patró és un conjunt de blocs. No, no et donarà opcions de redistribuir els blocs o canviar-li el disseny, només de canviar el contingut. Llavors, molt fàcil, tens una crida a l'acció, que és un patró, amb un text per defecte. La persona que l'inclou només té que preocupar-se de canviar el text o la foto o el que sigui, però tot el disseny queda consistent tal com està d'origen. No? I això li permet consistència del disseny i facilitat d'ús a la persona que té que fer el manteniment, no, del contingut. Llavors, bueno, jo faig això a l'entrega, doncs, preparo aquestes coses. Una altra cosa és que diguin, no, i ara fes-me tu el manteniment. Llavors ho pots tornar a obrir o no ho has tancat mai. No? Si és un expert el que té que fer el manteniment del contingut, doncs, ho deixes tot obert. No? Però si és algú que vol com menys coses possibles a la pantalla, millor, doncs li fas aquesta operació. I bueno, això passaré relativament ràpid, que és com fer patrons, no? Llavors, els patrons estan a la pàgina web de WordPress, estan a la part de temes i a la part de patrons. Pots crear patrons amb el teu usuari, posar-te favoritos o veure com estan fets els patrons. I llavors tu els pots copiar i pegar al teu editor de blocs i treure idees. I l'altra manera d'aprendre-ho és tu des de zero fent els patrons, no? Aquesta quasi no dona temps, però bueno, són dos exemples de dos dissenyadors i desenvolupadors a la vegada, que són molt famosos, l'Adam Hanaway, que va sortir a l'Smashing Book, i el Rafael Tomal. I ho dic perquè quasi és una eina per dissenyar, no? Llavors, els dissenyadors podrien no necessitar un desenvolupador per fer una pàgina amb aquest editor de blocs, o als desenvolupadors els hi podria agradar o tenir ganes de veure per gràfica i aprendre disseny també, i també ho podrien fer. Els dos camins són més o menys possibles. I, bueno, aquí us deixo les referències perquè feu els deures, perquè aneu llegint. I, bueno, res, això em podeu trobar aquí en aquesta pàgina. Us podeu descarregar el PDF amb, bueno, totes les referències, inclòs els llibres de lectura, la documentació de WordPress, I qualsevol cosa podeu consultar. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, David. Un petit detall per tu. I recordeu, la xerrada ha estat molt interessant, però si teniu ganes de preguntar-li coses, tenim una sala habilitada de ponents i allà el trobarem d'aquí una estona, que li podreu preguntar tot el que vulgueu sobre l'editor de blogs. Moltíssimes gràcies, David. A tu, gràcies.